Benvinguts i benvingudes a les unitats de teleformació de la Universitat Politècnica de València. Soc Elisa Giner, de l'Àrea de Promoció i Normalització Lingüística de la UPB. En aquesta unitat tractarem l'article. Què és l'article, les classes d'article i les regles d'apostrofació. L'article és la categoria gramatical que va davant del nom per dotar-lo de significat gramatical, és a dir, de gènere i de nombre. En tenim de tres classes. El indefinit o indeterminat, el definit o determinat i el personal. L'article indefinit és un article la funció del qual és determinar un nom que encara no coneixem, és a dir, que es presenta per primera vegada en el discurs. Així, en tenim, de, eh, tenim quatre classes, depenent del gènere i del nombre. Tenim un, una, uns, unes. L'article definit o determinat és un article que eh, funciona normalment per determinar i concretar un nom que ja coneixem, que ja se'ns ha presentat prèviament. També presenta quatre formes: masculí singular el, femení singular la, masculí plural els i femení plural les. Hem de tenir en compte també les corresponents formes apostrofades. L'article personal determina un nom propi de persona. Tenim en per al masculí singular i na per al femení plural, amb les corresponents formes apostrofades. L'article personal pot precedir noms de persona, l'ús n'és optatiu. Aleshores, fixeu-vos en l'exemple, en Joan i na Maria. Però, en registres poc formals, sovint és substituït per l'article definit el i la. El Joan i la Maria. Al País Valencià no és habitual l'ús de l'article personal. Per tant, se li diria davant dels noms de persona i ens quedaria Joan i Maria. Ara, si ens fixem bé en aquest exemple, observem el paràgraf. Una vegada hi havia un home l'home tenia una filla. La filla es va enamorar d'un xic foraster. Na Maria era el nom de la filla d'aquest home. Si observem, ens apareixen els tres tipus d'articles en aquest conjunt de frases. Val? Una vegada hi havia un home. Un home ens està presentant per primera vegada el nom. Val? Després, en la següent frase, hi apareix l'home, ja utilitzem l'article definit, és a dir, ja coneixem el nom, ens l'han presentat anteriorment. I, finalment, tenim na Maria, l'article personal. Pel que fa a les regles generals d'apostrofació, hem de tenir en compte que l'article el, el l l i la es redueix gràfica, gràficament a L apòstrof quan la paraula que el segueix comença per vocal o H muda. Fixem-nos en els exemples. L'escola, l'hivern, l'oficina, l'humor, l'ungla... Però, com tota bona regla, té excepcions. Si el mot següent a l'article és de gènere femení i comença amb i u atonès, aleshores no apostrofarem l'article. Fixem-nos. La idea, la irritació, la universitat, la unió, la hipòtesi. També no s'apostrofa quan el mot següent comença per i u no vocàliques. El iode, la hiena, el yen, el iogurt. Continuant amb les excepcions, hi ha alguns mots com una referida a l'hora, ira i host, que per evitar ambigüitats, eh, excepcionalment fan servir la forma plena. La una, la ira, la Davant del nom de les lletres, tampoc tampoc no apostrofem. La A, la F, la M, la N. Davant de paraula començada per a aspirada, tampoc no s'apostrofa. El hobby, el holding. I davant d'essa líquida, quan l'article és femení. Mireu els exemples. La escala de Milà, l'escola Cantorum. I això és tot en aquesta unitat referent a l'article. Així us deixe bibliografia i recursos que podeu consultar en línia o bé al Centre d'Autoprenentatge de València. Si necessiteu fer alguna consulta, estem a l'edifici 5F. Gràcies per la vostra atenció.